La ramaderia dels germans Príncep del Lligallo del Gànguil tornaran a Godall per tercer any consecutiu, després que aquest passat any guanyessin el premi al millor bou en puntes i al millor bou en volat. La ramaderia de José Vicente Machancoses de Picassent tornarà a Godall després de l'extraordinari debut de l'any passat, realitzant, sens dubte, la millor tarda de vaques de la història de la nostra plaça de bous. Una tarda que li va fer ser mereixedor del premi a la millor tarda de vaques al nostre poble i aconseguint també el reconeixement a la segona millor tarda de vaques de les Terres de l'Ebre. La ramaderia de Fernando Mansilla d'Ulldecona ens visitarà per tercer any consecutiu en les properes festes majors d'agost i enguany amb la novetat d'inaugurar les nostres festes amb el bou Primoroso a la corda.